Continuem el viatge i aprofitem que estem al càmping del Glen Nevis per fer una caminada per la vall del Glen Nevis. Continuarem cap a Fort Williams, visitarem el viaducte de Glenfinnan, visitarem també el castell de Eliandonan i acabarem a la illa de Skye. El castell d'Inverloch està situat en una posició estratègica fora el riu Loch. Es remunta al segle XIII i va jugar un paper clau el 1645 quan el comte de Montrose va derrotar les forces del cap del clan Campbell, el duc d'Argyll, en la segona batalla d'Inverloch. Hem arribat a Fort Williams i ara anem a veure un vaixell que està les restes d'un vaixell que estan embarrancades en una planxa. Conegut també com a vaixell de Corpac. Es tracta d'un vaixell encallat a les afores del poble, a la vora del llac Ale, que té com a teló de fons l'excepcional Ben Nevis. Va viure els seus dies de glòria des de 1975, navegant a la recerca d'arengades i cavalles, fins l'any 2000, quan va quedar ancorat al port de Fort Williams. Més tard, una tempesta el va destrossar el 2011 i el va arrossegar fins on és ara la seva dramàtica ubicació. S'està buidant ara aquesta altra part, els barcos estan baixant de nivell, ara s'obrirà la porta quan estigui equilibrat. Ja s'han igualat els dos nivells i ara sortiran. L'anomenada escala de Neptú és un sistema de 8 recloses sobre el canal de Caledonian, que permet que els vaixells superin els 20 metres de desnivell entre el riu i el llac Line. Va ser construït entre el 1803 i el 1822 per Thomas Telford i es triga uns 90 minuts en fer el recorregut. Hem arribat al càmping de Fort Williams, sota les muntanyes prèvies al Ben Nevis. Ens hem col·locat aquí, estem molt bé. I bueno, anem a seguir. Avui dilluns, dia 16, sortint del càmping, on hem dormit molt bé i tornarem aquesta nit, i marxem a fer una rutilla per unes cascades. El dia sembla ser que aguantarà, així que anem a aprofitar-ho.
Bueno, tot a punt On vas? per començar la ruta. Anem a fer les Steel Waterfall. La ruta té quasi 7 quilòmetres amb un desnivell de 103 metres. Aparentment fàcil. Al principi del sender hi ha un cartell que indica perill i encara que us sembli una mica exagerat, el risc existeix perquè creuem diverses ocasions rierols i les pedres estan mullades, amb perill de relliscada i prendre mal. Al final del trajecte ens trobem amb la segona cascada més alta d'Escòcia, amb una caiguda de 120 metres i amb els escenaris de la saga de Harry Potter, el lloc on s'ubica el camp de Quidditch. A la quarta pel·lícula, El calze de foc. Una ruta de senderisme que enamora pel seu paisatge. Child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Després de l'excursió, una volteta per Fort Williams i cap al càmping a dinar. It's so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? Al carrer principal, al High Street, hi ha l'estàtua de bronze que commemora el Ford Model T que va ser conduït fins al Ben Nevis per Henry Alexander el 1911. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. Ens acomiadem de Fort Williams i anem cap al camp. Ben repartit. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight.
it'll be alright. Monument en record de l'aixecament jacobita del 1745. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much Trobem a veure si veiem el tren de Harry Potter. Ara veurem el tren. so on tight, it'll be alright. Acabem d'arribar al castell d'Eilean Donan. Està ficat a la punta d'un llac, és molt xulo. Llàstima la marea baixa. Sí, està la marea baixa, bueno. El castell i els seus voltants ha estat escenari de moltes pel·lícules recents. Amb una història que remunta al segle XIII, el castell ha estat reconstruït i restaurat al llarg dels temps. L'interior del castell d'Eilean Donan ofereix una fascinant immersió en la història i l'arquitectura. Les diverses estances restaurades reflecteixen diferents períodes de la seva existència, des de l'època medieval fins als temps més recents. La llàstima és que no vàrem poder treure imatges perquè no estava permès. Hi havia allà un senyor amb pandilles i una senyora amb pantalons. No ens han deixat fer fotos a dintre. Jordi. Hem arribat a l'illa d'Escai. Ala, les ganes que tenies tu d'arribar aquí. Mira quina posta de sol. Pues sí, quin dia més maco hem fet avui. I ara això per acabar d'arreglar-ho. Pacarran, sí, tot un dia blau. Inaugurem la illa d'Escai. A veure què tal. Aquí estarem 2 o 3 dies. Veurem què tal. Tot dependrà del temps. La posta de sol era un quadre màgic al cel.
El sol, com una bola de foc, s'amagava darrere les muntanyes. Els núvols, com brodats daurats, i la mar, com un mirall, reflectia el final d'un gran dia. I en el proper capítol recorrerem uns paisatges que semblen trets d'un conte de fades. Gaudirem d'una petita aurora. Visitarem un poble mariner amb molt de color. Ens acompanyeu?